Salsadella, paradís de la cirera, tal com resta l'espot publicitari d'aquest municipi del Maestrat. I avui, ahir dissabte 1 i avui dia 2 de juny, se porta a terme la Fira de la Cirera. Sense més remei, els de Ràdio Televisió del Canal Cossebre, els que fem possible esta seva televisió, la d'Alcalà i la del Cossebre, ha vingut a Cidal per contar-ho. Anem cap als carrers de Salsadella. I dins del periple, dins la fira d'ací, del poble de Salsadella, en la qual la gent està cosida, us han trobat la regidora de Cultura, Sílvia Solsona, m'ha dit que li diuen, la qual vol contar-nos la gran manifestació popular que hi ha avui diumenge en un clima que hi ha especial ací en este poble. Conta-nos. Bueno, sí, hem tingut sort perquè dins dels paràmetres del clima que normalment es presenten al juny, doncs esta setmana passada, quan estàvem en ple muntatge de la fira, vam tindre l'ingredient vent, que la veritat és que ens va fer destrosses, però en l'ajut de moltíssims joves del poble i de la gent que es va volcar, pues se van poder tornar a fer els estants, això era divendres. Ahir pel matí a la inauguració encara una mica de vent, però després va mainar i ja vam poder fer la fira, pues bueno, el que veuen avui, no? S'ha anat millorant, avui fa un dia esplèndid, la gent com tots els anys, ahir n'hi havia molta, avui se n'espera més. I com tots els anys ens estan pues, visitant, estem rebent-los en molt de goig, perquè aquest poble és especial. Sílvia, és diumenge de matí, s'estima que per la tarda estarà més atiborra de gent. Segurament, i esperem i, bueno, i volem que sí, no? Que tots puguem gaudir de la festa que els hem preparat. Esta tarda hi ha actuacions musicals també, i un escenari preparat, i, bueno, i visites guiades, i tot el que podem per a que la gent se senti ben acollida, mos conega, i conega el nostre caràcter i el que som, en definitiva. Sílvia, gràcies, anem ara a atendre l'alcalde d'este poble. Gràcies per tot, gràcies per les dues paraules. Gràcies a vosaltres pues, per la vostra ajuda que feu a nivell informatiu. Moltes a tu. Gràcies. Quinta edició de la Fira de la Cirera a Salsadella. El temps us acompanya i també us acompanya en els moments l'alcalde Cristóbal Segarra. Gràcies per atendre'ns. Hola, molt bon dia. Este és el segon any que tu estàs en la fira, perquè vas entrar a la legislatura passada, no? Molt bé, així és el segon any que l'anem preparant. Deu estar contentíssim perquè això va a més. Claro, d'això se trata, no? D'anar fent els treballs conforme se puguen i que vagi a més i com a més gent hi ha, pues, senyal de que s'estan fent les coses bé. La gent sempre se pregunta què va passar fa dues edicions quan se va suspendre aquell kit entre en caldes. Pots explicar-ho a que sigui retroactiu? Bueno, tampoc no cal que explicar massa, no? Ahir l'alcalde que estava en funcions no la va voler fer, va decidir això, i ja van, i no... I ha passat i no cal recordar res d'això. Això és positiu, que indudablement és. Se saben quan rebunde al poble en números esta fira? En números econòmics o de gent? De números econòmics, perquè deu ser participativa, però en gent que participe, però a la vegada fa caixa. Bueno, no t'he de dir una xifra exacta, però que molt content perquè tota la gent que ha vingut, pues possiblement s'ha acabat tota la cirera i tot el que siguin productes derivats de la cirera. I això va per les associacions del poble, pels bars, pels particulars que venen cirera i per tot el món del poble. Vas començar com una broma, quizás, no? Farà uns anys, no? La primera edició, i vam dir, anem a fer-ho, anem a provar a veure com va. No, home, hi havia que fer-ho ja abans, i entonces l'any passat va ser el primer any i van fer el que es va poder i va anar molt millor també. Vaig dir per mitjans de comunicació, alcalde, que ací a Salsadella havien uns dispositius de vigilància especial, tant de la Guàrdia Civil, pel temps de la collita de la cirera,
perquè ha vingut un robatori, segons pareix, va ser a mitjans de comunicació, que una brigada especial i la Guàrdia Civil estava vigilant el terme. Sí, així és. Com al principi que hi ha sirena, la primera en què val molts diners, doncs la gent, hi ha bastants robatoris i entre la policia autonòmica que està ahir a Vall d'Alba, venien molt per ací i com sempre doncs la Guàrdia Civil també anava vigilant i entre tots a veure si, perquè hi havia dies que te robaven a 3 o 4 cirerals a finques diferents. Està enxanclavillat per algun canvi climàtic o la sirena s'ha portat bé? També ha passat totes les climatologies que ens han perjudicat, però com n'hi ha tanta, doncs, tenim cirera en bona qualitat. Ha passat l'aigua, ha fet mal, el vent ha fet mal i ara de moment doncs, la cirera que s'està venent doncs, està prou bé. Estem veient que només se ven cirera, sinó que se ven mil coses que volten i estan als voltants de la cirera, a part de cocs, licors, això és una fàbrica de diners també, lo de la cirera, sí. Sí, claro, la gent com feia fa anys que té experiència, doncs cada vegada més inventen més coses i tot el que està relacionat amb en la cirera doncs està així al carrer. I d'això se tracta. Això són les paraules de Cristóbal Segarra, gràcies, reiterem, per atendre-nos. Gràcies, senyor alcalde de Salsadella. Moltes gràcies a vosaltres. Vinga, hasta l'any que ve, si tu vol. Molt bé, hasta l'any que ve. Romera per la Plaça Mèxico. Això va molt bé, però pot ser que no. Que això va molt bé, però pot ser que no hi acabi. Sí, és molt més gran. Ho fiquen dos per fer tres. Perquè així no m'ho pot explicar. En un plat, dos en plat. Tira per atràs. Sí, sí, en tres trossos. Però acabo de demanar jo. Això digui jo. Això era vostè més d'allà. És que m'ho digui. Però a mi no em coneix ningú així. Si no, sí, però si no. Sí, saludo. Hòstia, canal nou, no? Nunca... Jordi, Núria, va, eh? Quina delícia! Va, que no ho veu, que no ho veu! Va, tres quilos! Ben bé! S'han anat, eh? No, no, va! Ja ens veurem després, va, Jordi! Adéu! Estan bones, eh? Per menjar ara o per portar, com vull dir. Més, eh? Va, hi haurà... A més de completa, eh? Completa. Una la llevaràs tot el rato. Si voleu que vos ho guardo així, després passeu, com vulgueu, eh? Thank you.
On tornem cap a casa. Ha vist vostè els carrers, una plaça atiborrada de gent, cosida de gent. L'any que ve suponem que serà igual. Avui és un dia especial per a la Sadella, ja que venen gent del llarg i fondo de la província. Només queda dir això. Fins l'any que ve. Gran Bufet Sant Lázaro de Cabanes patrocina esta emissió. La emissió de la quinta edició de la Fira de la Cirera de Salzadella.